Sí? Sí, sóc jo. Per avui? Vale. Sí. Avui mateix ho tens. Vinga. Sí? Marina? Sí. A veure, és la una, calcula que cap a la nit, ho tindràs tot, vale? Enviat i renderitzat just perquè pugueu emetre-ho. Sí, no et preocupis, jo m'encarrego, vale? Encara que no dormi avui ni mengi, ho tens. Sí, de veritat. Vinga, que vagi bé. Adéu. Ei, Marina, ja s'està enviant, vale? Estic renderitzant i en breu us tindreu el vídeo. Sento les hores que has estat, vale? Bona nit. Bon dia, Eric. Bueno, només dir-te que molt bona feina i que gràcies al vídeo hem aconseguit els clients. Enhorabona, que vagi molt bé.